també saludar a la consellera d'Informació i Defensa de la Ciutadania, Democràcia Participativa, Transparència i Salut Pública, Tere San Juan, i a tots, empresaris, amics. Siguin benvinguts a la Càmera de Comerç i moltes gràcies per la seva assistència. Quan es va posar en contacte amb mi, la directora general, amb l'objectiu d'explicar a totes les empreses les ferramentes que té disponible la Generalitat per a fer arribar els fons Next Generation als negocis, es van posar immediatament a treballar per la rellevància i la importància que tenen dins d'un context i d'un entorn tan dificultós, el que estem travessant, el que estem vivint. Primer, per la pròpia volatilitat dels fets i les innovacions que van canviant a una velocitat vertiginosa. I també per la complexitat a l'hora d'afrontar aquests canvis, sobretot impulsats per la tecnologia i per la digitalització. Dins d'aquest concepte d'entorn, des d'Europa han apostat en l'acció que ha tingut Europa, molt diferent a la que va tindre la primera crisi, que se'n recordem tots, financera i econòmica del 2008. Ara sí, en aquest nou entorn, han apostat per ajudar a aquesta transformació digital i dotar el conjunt de la indústria europea a través d'unes ajudes mai vistes en democràcia i que són una fantàstica oportunitat per accelerar aquests processos de digitalització a les pimes del nostre territori. Això sí, és important definir quins són els mecanismes necessaris per a que aquests fons arriben realment a les pimes i no es queden tan sols en grans pertes de grans empreses que tenen capacitat financera per gestionar la seva sol·licitud, però cal recordar que el nostre teixit econòmic està representat sobretot per pimes i per micropimes. És per aquest motiu per el que la Generalitat i la Càmera com a entitat d'utilitat pública juguem un paper fonamental en ajudar les empreses a que els arriben aquestes inversions i que puguen reconvertir el nostre teixit productiu en una indústria amb alt valor tecnològic. Esperem que puguen, que segur serà, aprendre molt d'aquesta jornada i ens quedem a la vostra disposició per a qualsevol necessitat que tinguin les empreses per a millorar la seva competitivitat. Moltes gràcies i dono la paraula a la directora general de... Gràcies a la Cambra de Comerç d'Alcoi per haver fet conjuntament amb la Generalitat aquestes jornades. Era interès nostre, sobretot, el poder apropar a les empreses quines són les oportunitats i les possibilitats que trobem en el marc de l'MRR, és a dir, dels fons Next Generation, en la Comunitat Valenciana. Per això, una de les qüestions que estem fent, una de les coses que estem fent és, conjuntament amb les organitzacions empresarials i també amb les cambres de comerç, intentar arribar al màxim nombre de gent possible. Fonamentalment també perquè jo crec que existeix una falsa creença de que els fons estan quedant-se únicament en les grans empreses, quan realment és una cosa que no atén a la realitat. És a dir, és una fal·làcia que moltes empreses pensen que està assentada i, per tant, no participen en les convocatòries que poden ajudar, sobretot, a tindre un major creixement de la seva empresa i a ser molt més competitius. A mi el que m'agradaria fer és posar-vos, fer-vos un context del relat, antes de que Juan Ángel, sobretot per a repartir-nos també un poc els papers, fer-vos un poc quin ha sigut el relat per a arribar on hem arribat. És a dir, la convocatòria, les convocatòries que estan iniciant ara del Next Generation estan ubicades en un context que és molt més ampli, que és el context que vam iniciar en l'any 2020 provocat per la crisi de la pandèmia. Recordeu que per aquell moment el president de la Generalitat, quan iniciem de la situació de pandèmia, que començava a arribar això que s'anomenava la nova normalitat, no sé si recordeu, ja tal vegada se'ns ha oblidat, que fa 2 dies estàvem en una situació de xoc,
Quan vam començar a eixir d'aquesta situació, que es parlava de la nova normalitat, a la Comunitat Valenciana va començar a parlar d'una altra cosa, que no era únicament la nova normalitat, sinó una normalitat millorada. Quan parlàvem d'una normalitat millorada, parlàvem de generar oportunitats de la situació que havia nascut d'aquesta crisi, d'aquest xoc pandèmic. I vam començar a treballar en una línia. La línia era aprendre dels errors del passat, veure quines eren les debilitats que tenia la nostra economia i intentar, conjuntament amb els sindicats, amb la patronal, amb les empreses de la Comunitat Valenciana, superar i ser molt més competitius de cara al futur. És a dir, una situació de xoc la vam prendre com una oportunitat per a poder créixer i per a poder canviar el model econòmic. Jo crec que això és molt important des del punt de vista de l'estratègia com a territori, des de l'estratègia com a comunitat. A més, a tot això va arribar l'estratègia Next Generation en l'àmbit de la Unió Europea, que simplement, i seguint les mateixes línies que havíem marcat nosaltres, i també nosaltres mirant les línies que s'havien marcat des de la Unió Europea, dirigia també o posava una gran quantitat de diners per a que tot aquell avanç i totes aquelles qüestions que ja s'havien planificat pogueren fer-se d'una manera molt més ràpida. Realment, els fons Next Generation el que van a permetre'ns és fer una revolució en matèria de sostenibilitat, en matèria digital, ser molt més competitius d'una manera molt més ràpida. No s'innova, com si diguérem, no inventem res, no s'inventa res, són coses que les empreses ja tenien pensades i que anaven fent, però tots aquests diners que ens arriben per part de la Unió Europea el que van a permetre sobretot és fer-ho molt més ràpid. D'aquest moment, d'aquesta necessitat, van fer virtut, com ja vos dic, i hi ha una cosa que jo crec que és positiva en l'àmbit de la Comunitat Valenciana, que van ser els pactes que vam realitzar just després de la pandèmia. Es van realitzar un acord en 3 pilars diferents que basen tant l'Alcemnos com l'Estratègia Valenciana per a la Recuperació, que es consideren l'aplicació nostra del Next Generation i del Plan España Puede, el qual el que vam voler és que participaren tots els agents que pogueren estar implicats. I van fer un pacte, un gran pacte, 3 grans pactes, en 3 pilars. D'una banda, un acord polític en l'àmbit de les Corts Valencianes, en el qual es marcaven quines eren les línies per a la possible recuperació, un acord polític que tots els grups van apoyar, en excepció de Vox. Un segon acord en l'àmbit interinstitucional, amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i amb els ajuntaments i la Generalitat, també per a veure com els ajuntaments i com les províncies podien ajudar a aquesta recuperació social i econòmica, i un tercer pacte, que és el més gran dels 3, que és un àmbit en el marc del diàleg social amb els sindicats i amb la patronal. Fonamentalment marca quines són les prioritats i quines són les línies, és a dir, quina és la fulla de ruta comuna en la Comunitat Valenciana negociada per tots. Per què és important això? És important perquè n'hi ha que tindre la mirada llarga. La mirada llarga perquè els governs canvien. Espero que no canvi aquest govern, però els governs canvien. I l'economia necessita que es treballi tot el món conjuntament en un sentit. Per tant, necessitàvem aquesta fulla de ruta comuna. Nosaltres ho teníem molt clar. Tenia que haver un consens de què volem ser de majors, tenia que haver un consens en què volem gastar els diners i quines són les prioritats en la Comunitat Valenciana per a poder créixer. I aquest va ser el marc en el que hem treballat. A partir d'un primer informe de l'IBIE que va marcar la fulla de ruta un poc i quines eren els problemes que tenia l'economia valenciana, es va generar i es va construir tota aquesta estructura. La importància de tot això també rau per una altra qüestió, i és perquè, si mireu, en una situació com la que acabem de viure, en una situació en la que hem tingut conseqüències derivades de la pandèmia,
en la que hicim ara, encara estem immersos, però en què fa més d'un any que estem en la invasió d'Ucraïna, que han sigut dos esdeveniments extraordinaris que han suposat moltíssimes traves per a la indústria i moltíssimes traves per a l'economia. És a dir, han hagut disrupcions en les cadenes de subministre, ha hagut un augment de preus de l'energia, ha pujat la inflació, ha hagut una pujada en els interessos, moltíssimes coses que han lastrat el creixement. Però a pesar d'aquest lastre, és a dir, a pesar d'aquestes externalitats, l'economia en la Comunitat Valenciana ha seguit creixent. I això jo crec que és un indicador de que les empreses estan fent les coses bé, de que els governs estan fent les coses bé, i és un indicador de l'estabilitat que s'havia generat des de que va produir aquests esdeveniments. L'altre dia, per exemple, esta setmana, va ser, ja no sé quina setmana he vist, avui és divendres, esta setmana mateixa, en Forinvest, venia el president de CaixaBank, Goiri Koitzarri, que és molt difícil de pronunciar, i assenyalava una cosa que l'AIREF ja havia plantejat, i és que la Comunitat Valenciana aquest any té la previsió d'un creixement d'un 1,9%, és a dir, 4 dècimes per damunt de la mitjana espanyola, i que, a més, una de les coses que assenyalava és el dinamisme especial que estava tenint l'economia valenciana. Això, fonamentalment, és fruit del treball de tots i d'una qüestió d'intangibles. La Comunitat Valenciana té intangibles que altres economies no tenen, com són, per exemple, l'estabilitat, la confiança o la seguretat jurídica. I ja vos dic que no és únicament una qüestió d'un govern, sinó que ha sigut una qüestió del diàleg conjunt i comú de totes i tots. Ja s'assenyalava aquestes dades, tant el creixement econòmic com, per exemple, les dades d'ocupació són també bones, les dades d'exportacions, però no vaig a narrar-vos-les així perquè són molts números, però sí que denoten una cosa, i el que denota és que anem per un camí que no està malament, que falta moltíssim, que no tenim que tindre tampoc ningú tipus de triomfalisme, però que podem seguir avançant. I en aquest marc és en el que ara, a més, vos contarà Juan Ángel, pot ajudar a les nostres empreses. Pot ajudar a convertir cada actiu disponible i cada desafiament econòmic en una oportunitat per a l'ocupació. I jo crec que és un dels factors fonamentals per a poder optimitzar tot allò en què ja estem. Estem en un moment en què l'economia està funcionant relativament bé, pel moment en què estem. Per exemple, hem tornat als nivells de PIB prepandèmia, hem tornat als nivells de PIB del 2019. A pesar d'aquesta situació de pandèmia, han servit també tots els recursos que ha posat tant l'Estat com la Unió Europea per a que això fos possible. Ho ha dit Pablo. S'han afrontat les crisis d'una manera distinta com s'havien afrontat crisis anteriors i hem pogut començar a eixir de les mateixes d'una manera molt més ràpida. Per tant, per a nosaltres serà important que en aquest marc les empreses coneguéreu què són això dels fons Next Generation, coneguéreu a més, quines són les oportunitats que vos donen, conegueu també quins són els instruments que des de la Generalitat Valenciana posem al vostre abast i, a més, dir-vos que estarem ajudant-vos en tot el que siga possible i que qualsevol tipus de dubte també podeu contactar en nosaltres. Per tant, ens queda moltíssim camí per fer i jo vos convido a que ara, quan s'encau a més l'exposició, intenteu apostar per la generació de valor i de creixement de les vostres empreses i intenteu, en la mesura del possible, optimitzar tot allò, tots els recursos que puguen estar al vostre abast. Moltes gràcies i Juan Ángel, si acas.
O li dones pas tu? No, Com ho fem? tu mateix. Per fer-ho més àgil. A tots i totes per vindre, gràcies a la Càmera per l'organització de la jornada i per la seva invitació. Disculpeu-me per la meva veu, és una setmana complicada i disculpeu-me, vaig a parlar en castellà, que serà millor per tots y totes. Intentando seguir con las palabras de Zulima y luego además Javier aterrizará también en convocatorias más concretas, pero sí, bueno, en ese marco yo creo que la expectativa que ha generado el fondo tiene que ver por varias razones. Una de ellas es por la cantidad de recursos. Yo ahora daré algunas cifras para que relativicemos, ¿no?, de qué estamos hablando. Es mucho dinero y probablemente no vamos a volver a ver tanto dinero de ayudas públicas. No solo en su conjunto, sino también en este gráfico vemos cómo se concentran. Vemos una apuesta principal por la educación, especialmente por la formación profesional, pero luego el segundo bloque hablamos de industria y pyme. Es decir, estamos evidentemente en un municipio, en una comarca muy industrial y sabéis mejor que nadie la falta de recursos que ha habido siempre en la política industrial. Es decir, muy buenas intenciones, pero a la hora de la verdad las ayudas siempre han sido muy reducidas o escasas o nulas, ¿no? Entonces, aquí sí que la Comisión Europea se dio cuenta de que eso era un error, al igual que había una PAC, no había una política industrial común, con lo cual la industria se ha ido descentralizando europea a nivel progresivo y eso es algo que vimos en ese momento, pues en que se convirtió el mundo y la necesidad de que Europa tuviera una industria fuerte. Entonces, eso es un elemento especialmente relevante, ¿no? Las grandes cifras que yo digo son mareantes, más allá de del volumen de recursos. Ahora dar algún dato que nos permita comparar con lo que la Generalitat ha ido recibiendo en los últimos 14 años porque los programas europeos ordinarios son programas de 7 años, entonces con lo que hemos recibido en un año y medio más o menos, para que veáis esa dimensión. Bueno, aquí tenéis las grandes cifras, la presentación la dejaremos para que tengáis esos datos, no os preocupéis. ¿Cómo se ha organizado el plan? El plan es un plan del Gobierno de España, es un plan único que todas las administraciones públicas estamos participando, las autonómicas más o menos gestionamos el 50% del propio plan. ¿Dónde solemos gestionar? Allá donde tenemos competencias claras, educación, vivienda, sanidad, políticas sociales, por ejemplo, la política industrial, apenas vamos a gestionar directamente recursos, lo cual no quiere decir que no tengamos un papel. Las entidades locales en torno a un 10%. Es muy importante también, y yo creo que voy a ir repitiendo este mensaje de la importancia del plan, no solo por la cantidad de recursos, que también evidentemente, no solo por el foco, que creo que es un foco muy acertado, hablamos de formación profesional, industria, ciencia, también porque junto con los recursos que se van a poner a disposición, que están a disposición, hay asociado un plan de reformas también muy importante, ¿no? Y de hecho la Comisión Europea, los pagos que va haciendo al Gobierno de España van asociados a que vayamos ejecutando, gastando el dinero en tiempo y forma, como que se aplique el plan de reforma. Lo digo porque es algo de lo que apenas se está hablando y a veces puede ser más importante para nosotros, para vosotros, una posible reforma que está planificada en el marco del propio plan que quizá acceder a una ayuda de más o menos dinero. Entonces es algo importante. Toda esta documentación está publicada, la tenéis en la web de Presidencia también de la Generalitat, pero mi recomendación siempre es, oye, intentemos buscarnos en el plan, veamos si hay posibles ayudas donde podamos acogernos, pero ojo, veamos también si hay planificada algún tipo de reforma que pueda ser relevante. Y las reformas se han acordado con la Comisión Europea de forma que sea el impacto potencial de esos fondos sea mayor con las reformas asociadas. Es decir, ese es el propio objetivo. Hay uno de los, bueno, sabéis que el plan tiene como una arquitectura propia. Se habla de componentes, se habla de distintas líneas, etcétera, pero no, hay una específica de las políticas palancas, son como los capítulos de las políticas palancas que se centra en la industria y la pyme. Hablamos, por ejemplo, de 23% de los fondos centrados en esa política palanca. A su vez, esa política palanca tiene esos componentes, política industrial 2030, impulso a pyme, etcétera. Aquí simplemente es a modo de ejemplo de lo que esa política palanca de industria pyme tiene asociada, repito, una serie de inversiones, una serie de reformas que es muy importante que tengamos más o menos localizadas. Esta semana presentamos al Comité de Seguimiento de la propia Generalitat, internamente hemos presentado los datos de ejecución. Aquí nos ayuda a ver, no sé si se llega a ver mucho o no, pero bueno, lo dividimos en dos bloques. El dinero que ha llegado a la comunidad, hablamos de en un año y medio, el plan se aprobó en julio del 2021,
en un año y medio han llegado hasta diciembre del 22 algo más de 3.600 millones de euros. Es mucho dinero, pero a veces es difícil de mencionar hasta cuánto es mucho, hasta cuánto es poco. Si recuperamos el dato del dinero que llegó a la comunidad durante los últimos 14 años de dinero europeo, fueron unos 2.800, 2.900 millones en 14 años. Es decir, en un año y medio ya hemos recibido bastante más dinero que en los últimos 14 años. Y es un plan de 6 años. Es decir, creo que es importante dimensionarlo. Muchos recursos, un foco muy claro en el que además se pone el énfasis en objetivos concretos que consigues con esos recursos, que es algo que en el mundo de la empresa es lógico, ¿no? Yo lo que tengo que fijarme no es tanto en lo que me voy a gastar, sino en qué voy a conseguir, pero habitualmente no era así. Es decir, los fondos europeos habituales, tu objetivo era, tienes 100, tienes que gastártelos con estas reglas y en estos plazos, independientemente del resultado que tenías. Ahora no es así. Ahora la Comisión Europea y el Gobierno sí que han negociado una serie de objetivos concretos, que es lo relevante. Es decir, tienes que conseguir todo esto, tienes que conseguir digitalizar tantas cientos de miles de pymes, tienes que conseguir reducir emisiones, tienes que conseguir alumnos de FP o lo que sea. Mucho dinero con un foco concreto, unos objetivos acertados además y con un plan de reformas que le acompaña. Bueno, aquí tenéis distribuido lo que gestiona la Generalitat directamente. Son de esos 3.600, 2.200 más o menos. Y luego las transferencias directas que ha hecho el Gobierno a entidades locales, al sector privado y las inversiones que hace directamente. Esto es algo que os digo, lo hemos presentado esta misma semana, pero nos ayuda a dimensionar. Más allá de las cifras, que son mareantes, es decir, ¿qué está haciendo la Generalitat con ese dinero? Pues como os decía, por ejemplo, el 36% de esos recursos lo estamos invirtiendo en infraestructuras. Hablamos de vivienda, hablamos de transporte, 27% se está invirtiendo en gasto social, educación, formación profesional, sanidad, energía, tecnología. Es decir, la política industrial como tal, casi todos los recursos los distribuye el Gobierno directamente. Pues bueno, aquí el segundo gráfico, que no veréis, pero que os lo recuerdo, os lo repaso, hablamos de, beneficiarios, a cuántas empresas se han beneficiado con estas ayudas. Y si sumamos las dos, las que distribuye la Generalitat y las que distribuye el Gobierno de España dentro de los fondos, ya son 22.500. Es decir, ya hablamos de una cantidad, es decir, son muchas, pues igual no son muchas, ¿no? Pero bueno, ya son 22.500 que han recibido ayudas de un tamaño, otro tamaño, por un importe de, si sumamos la parte son 500, de casi 900 millones de euros. Es decir, 900 millones de euros que se han recibido ya en distintas ayudas, ¿vale? Esto sale un promedio, más o menos, el otro lo hacíamos entre unos 20.000, 30.000 euros más o menos por empresa. Es decir, ¿qué quiero decir con esto? Hay empresas muy grandes que han recibido muchos recursos, pero son las menos, pero la realidad es que hay muchísimas pymes y autónomos que han recibido ayudas. De esos 22.000, 25.000 ayudas, la inmensa mayoría son ayudas para pequeñas empresas y para autónomos. Es cierto que hay algunas grandes, pues como la de Volkswagen, por ejemplo, pero la cantidad de pymes y autónomos que están recibiendo ya ayudas empieza a ser significativa en un año y medio de un plan de 6, ¿vale? Es decir, eso es una realidad, el dinero está llegando, no pasa nada porque queda mucho plan todavía, pero que no tenemos que perder esas oportunidades. Bueno, aquí simplemente algunas inversiones destacadas a nivel de transporte, pues desde la ampliación del puerto de Castelló, el túnel pasante de Valencia, el tramo Silla-Cullera. En el ámbito de regadíos, pues la inversión en la cuenca del Segura, en la cuenca del Júcar, modernización de regadíos, digitalización. Es decir, bueno, simplemente aquí, como os digo, os lo dejo para algunos como pequeños titulares de cuáles están siendo como las grandes inversiones del Gobierno de España con estos fondos. Estos son los datos a nivel agregado español. Digo, nos quedamos con los datos valencianos, hablamos ya de 22.500 ayudas a fecha de diciembre que habían recibido las empresas valencianas, 7.000 familias, es decir, sobre todo ayudas vinculadas a vivienda, a rehabilitación, etcétera. Ya son 7.000 familias que han recibido ayudas, es decir, que esto es algo que el movimiento y la rueda, una vez que ha empezado a girar, el ritmo es importante. ¿Cómo estamos organizados, ¿no? A nivel autonómico? La Generalitat creó, y además en presidencia, porque el presidente quería tener un papel como muy relevante y un control muy directo, lo que llamamos Oficina Valenciana para la Recuperación, que es la que yo dirijo.
que se encarga de la coordinación de esa cantidad histórica de recursos que la propia Generalitat está recibiendo, repito, más en 1 año y medio que en 14, y eso es algo que es todo un reto de gestión también, pero bueno, apoyando también a nuestras empresas, tanto grandes como pymes, y a las entidades locales, porque al final la mayoría de entidades locales sí que tienen que competir con ayuntamientos de toda España por distintos fondos, con lo cual esa labor que estamos intentando hacer es, oye, al final cuantos más recursos lleguen a nuestros ayuntamientos, es algo bueno para la propia ciudadanía, pero que generalmente son recursos que se suelen contratar con empresas que son también locales. Aquí tenéis un vídeo, luego si queréis lo veis, no lo voy a poner tampoco, sobre cómo estamos ayudando a las empresas a la hora de aclararse, ¿no?, en este proceso. Estamos haciendo de 2 maneras. Uno es con una herramienta que permite, es un portal además basado con inteligencia artificial, que lo que te permite no es un buscador, porque para manejarte en un buscador tienes que tener ya cierto conocimiento, sino que es una herramienta que tú le dices quién eres, oye, qué tipo de empresa, qué tipo de sector, qué tamaño, qué tipo de intereses o proyectos tengo en marcha, y te devuelve una relación de cuáles son las convocatorias a priori que más se adaptan a lo que tú eres y lo que tú quieres. Es decir, te hace una primera búsqueda y en una segunda instancia, si sigues cumplimentando más información, vale, ya he identificado esta convocatoria que parece que me encaja, te pide más información, te devuelve también una probabilidad de éxito, es decir, te ayuda a decir, oye, aquí tienes muchas probabilidades, aquí vas a tenerlo muy complicado por los motivos que sea. O sea, la herramienta te ayuda mucho de una manera que yo creo que se ha intentado, ¿no?, al menos que sea lo más sencilla posible, para orientarte, ¿no?, en este momento de gran mare magnum de fondos. No solo del fondo de recuperación, todo tipo de fondos europeos tenéis ahí. Y lo de la probabilidad de éxito es importante porque al final presentar un proyecto europeo, salvo algunos que son a fondo perdido, pues como es el KI Digital, que es, oye, tienes el 100% de la ayuda, generalmente va asociado a inversiones. Es decir, generalmente va asociado, yo tengo tengo un plan, quiero poner en marcha una inversión en digitalización, en sostenibilidad o lo que fuera, y el plan te ayuda, o la ayuda te ayuda a que puedas de alguna manera acometer esa inversión en un plazo más corto o que sea una inversión más grande. Es decir, tiene que haber algo real detrás y además requiere un esfuerzo. No es algo, el dinero no se regala, el dinero va asociado a que tú vas a hacer una inversión y va asociado generalmente a un proyecto que tienes que presentar que es más o menos maduro y bien hecho. Es decir, requiere un esfuerzo. Por eso es importante que apuntemos bien a qué nos queremos presentar, porque si el presentarnos por presentarnos o el presentarnos sin que tengamos oye, han salido unas ayudas de digitalización, yo tampoco tenía en mi plan, cosa que es raro, porque normalmente son cuestiones bastante lógicas. No tenía previsto invertir en digitalización, pero voy a probar a ver si me toca. Eso no va a funcionar, no, es al revés. Oye, tú como empresa entiendes que la digitalización es importante para ti. Sí, tenías previsto más o menos algún tipo de inversión. Sí, pues ahí es donde, oye, vamos entonces a sentarnos y vamos a redactarlo, porque ahí las probabilidades de éxito aumentan muchísimo frente al modelo que a veces intentamos de, bueno, hacer una ayuda de no sé qué, pues vamos a presentarlo a ver si suena la flauta, ¿no? Entonces, la herramienta lo que te ayuda es a esa probabilidad de éxito para que digas, oye, ¿merece la pena hacer el esfuerzo de presentarlo o no? Luego, además de esa plataforma, pusimos en marcha hace apenas un mes lo que llamamos puntos JVAnex. ¿Qué es esto? Estos son ayudándonos, ¿no?, en las entidades locales, mancomunidades, ayuntamientos, etcétera. Son personas que se han seleccionado a través de Labora. Está financiado además con fondos de recuperación también de la propia Labora, y se ha financiado el despliegue de unas 280, 290 personas en todo el territorio de la comunidad, personas que han sido formadas, personas que cuentan con nuestras herramientas, tienen acceso a esa herramienta, por ejemplo, pero además con un nivel superior porque tienes técnicos que te ayudan. Es decir, son personas que están preparadas con recursos y que de alguna manera su fin es ayudar a los ayuntamientos a presentar proyectos, pero el objetivo por el cual se le va a medir, recordar, todos los fondos de recuperación, la comisión tiene un objetivo concreto en el que tenemos que alcanzar. A Labora se le va a evaluar, en este caso, por el número de pymes atendidas, es decir, el objetivo de estas personas y por el que se le va a evaluar especialmente es atender a las pymes, ayudar a las empresas y autónomos a entender qué tipo de ayudas hay. Es decir, vais a tener personas, más allá de que la herramienta, por supuesto, está ahí, en un momento ante una consulta podáis sentaros con alguien con cara y con nombre y apellidos, que no es un bot, para que os pueda ayudar.
Estamos comenzando con el proceso, se están incorporando los primeros, creo que son ya incorporados unas 220 personas, quedan todavía más, y la idea es que si funciona más se pueda ir ampliando. Alguna reflexión, ¿no?, sobre este mensaje, ¿no?, que también apuntaba Zulima, de la sensación de que el dinero no llega. Hemos visto antes, es cierto que no son muchas, pero ya son 22.500, 23.000 empresas que ya han recibido ayudas, ya empieza a ser un número. Pero luego esa sensación también viene asociada a que la mayoría de las ayudas que se han distribuido por parte de los fondos de recuperación no son ayudas nuevas, la mayoría, salvo algunas excepciones, son ayudas que ya existían, instituciones que ya repartían fondos. Entonces, la sensación es, oye, es que esto ya existía, ¿no? Entonces, como que no lo vemos como algo nuevo. Y es cierto, al final se ha intentado utilizar lo que ya existía, que funcionaba, pero el matiz es que, aquí pongo el ejemplo de autoconsumo. Las ayudas de autoconsumo no eran nuevas, ya existían, pero gracias a los fondos se han multiplicado por 11. Es decir, ¿eso qué quiere decir? Hay 11 veces más recursos, con lo cual habrá 11 veces más empresas que pueden tener esas ayudas. Con lo cual, la probabilidad de que ahora tengamos esa ayuda es 11 veces mayor que si lo hubiéramos presentado antes del propio plan. Esto es cierto, la sensación no es que esto ya existía, esto no es nuevo, esto no es el plan de recuperación. No es así, es decir, la realidad es que hay muchos más recursos, pero oye, las ayudas que ya existían, que apuntan a los objetivos del propio plan, pues aprovechémosla, ¿no? Entonces, eso es cierto que, en el sentido contrario, ha ayudado a esa sensación de, oye, esto no es nuevo, pero incidir, ¿no? Hablamos ya de muchas empresas que han tenido ayudas, y el motivo quizá de esa sensación de que esto no llega es porque toda esa estructura de ayudas que ya existían se han utilizado, pero con muchísimos más recursos, ¿no? Entrando ya, y muy rápido con el tema de los PERTEs, pero no, sabéis que esto es lo más novedoso del plan, es decir, el Gobierno identificó una serie de sectores o subsectores que los consideraba estratégicos, y a ese tipo de sectores lo que deriva es unas ayudas específicas a esos sectores. Unas ayudas que es un sumatorio de ayudas de todo tipo. Hay una de esas ayudas que sí que es a ese concepto de grandes proyectos en consorcio, etcétera, que es en el que, por ejemplo, pues Volkswagen anunció la implantación de la fábrica de baterías en Sagunto, en la ciudad de Sagunto, que es la mayor inversión industrial en la historia de España, por ejemplo, gracias a ese tipo de ayudas. O, por ejemplo, BP en Castellón esta semana pasada anunciaba una inversión millonaria también para convertirse en uno de los principales productores de hidrógeno verde de España, ¿no? Esto es gracias a esos fondos. Eso, evidentemente, tiene un arrastre muy importante. De hecho, ayer, por ejemplo, organizamos una jornada que va más allá de que la ciudad de Sagunto, en el caso de Volkswagen, estuvimos ahí, por ejemplo, en Castellón, haciendo una jornada sobre cómo la gigafactoría va a afectar kilómetros a la redonda a la economía en ese caso, de la provincia de Castellón. Con lo cual, esto va más allá, ¿no?, de la propia ciudad de Sagunto, y es algo muy importante, ¿no? Pero se ha estado trabajando con estas empresas para conseguir que esos recursos les permitieran acometer esas inversiones. Aquí tenéis toda la relación de PERTEs que están aprobados. Es mucho dinero, es muchos sectores. Ahora hablaré muy brevemente de un PERTE que es especialmente importante, de economía circular, que tiene una derivada del sector textil también. Pero bueno, más allá de eso, el PERTE como tal no deja de ser ni más ni menos que eso, un sector que el Gobierno identifica como estratégico. Se distribuyen muchas ayudas, la mayoría de ayudas por los formatos habituales que ya conocíamos, una convocatoria en la que tú como empresa de ese sector te presentas, pero hay algunas ayudas que sí que tienen que ser ese formato de gran proyecto con una multinacional que arrastra a otro grupo de empresas en consorcio, pero que no solamente es eso. Es decir, al final nos quedamos con esa idea porque al final los medios de comunicación también es más fácil contar una gran inversión de ese estilo, que está habiendo muchas más ayudas dentro de esos propios sectores. En la economía circular, por ejemplo, a modo de ejemplo, es decir, algo que evidentemente se está promoviendo mucho. Hay líneas transversales para todos los sectores, los cuales tengan inversiones en economía circular, que es algo que yo creo que, repito, más o menos todas las empresas industriales están planteando inversiones en el ámbito de la sostenibilidad, reducción de consumos, economía circular. Hay normativas también que nos van a ir obligando, y aquí te ayuda de una manera transversal a todo tipo de sectores, pero luego se selecciona algunos de ellos como textil, moda, plásticos o energías renovables, que tienen además ayudas específicas para estos propios sectores. Estas ayudas se van abriendo, se van cerrando, son procesos continuos. A través de la herramienta podéis ir localizando cuáles son las que están abiertas en ese momento.
pero bueno, que es algo que realmente es un proceso muy vivo. Termino ya con hablando de lo que se conoce como la adenda. Todo lo que hemos estado contando del plan hasta ahora es la mitad del plan. El plan está dividido en dos grandes bloques. La mitad del plan, recursos que van de la Comisión al Gobierno de España a fondo perdido, y el segundo bloque, la segunda mitad, es lo que se llama adenda. Adenda porque es una adenda al primer acuerdo que firmó el Gobierno de España con la Comisión, que son préstamos que la Comisión hará al Gobierno de España para poder disponer de más recursos para seguir acometiendo ese tipo de inversiones. Los ejes de esa adenda, energía, sector agroalimentario, industrial, tecnológica y digital, es decir, vuelve a estar el ámbito industrial como un elemento clave, es decir, esos recursos, el ámbito industrial va a ser uno de los elementos donde más se concentre. Todo esto se va a poner en marcha a partir del año 24, porque es en el segundo, el plan es 21, 22, 23, la mitad que es en el que estamos ahora cerrando, 24, 25, 26, el otro 50%. Esta estructura de adenda, pero bueno, aquí tenéis cómo a priori se va a articular, son distintos fondos que el Gobierno va a poner con distintos objetivos para distribuir todos esos recursos. Algunos de los fondos irán a las comunidades autónomas para que a su vez podamos acometer otro tipo de inversiones. Pero no es un entramado, repito, todavía está armándose, pero que sí que lo tengamos ya ahí en el radar de que esa segunda bloque, especialmente a partir del año 24, va a haber muchísimos recursos en una serie de focos. Industria es uno de ellos, y se articularán, se derivarán todo tipo de iniciativas para que se pueda seguir avanzando hasta finales del 26, que a priori se termina el propio plan. Y si os parece, lo dejo aquí. Luego, en todo caso, tenemos un espacio, ¿no?, para consultar dudas. ¿Te vienes para acá, Rafa? Bueno, bon dia a totes i tots. Vaig a tratar de ser breu i també el més concís possible. Una de les dificultats que tenim els que es dediquem a aquestes qüestions o els que parlem d'Europa, dels fons europeus, és la dificultat de concretar, de ser d'utilitat. Quan es dirigim a les empreses, en 15 minuts poder contar alguna cosa que realment siga aplicable al dia a dia de l'empresa, que ens puguem emportar anotat i que ens siga d'utilitat, és complicat. Quan ens sentem a preparar una presentació, el que contar és molt difícil perquè no és que no tinguem informació, és que n'hi ha un excés d'informació, sintetitzar-la i fer-la d'utilitat realment és un repte. Però vaig a intentar donar algunes claus, ens han contextualitzat de manera extraordinària el moment en el que estem, jo crec que és el que cal ressaltar. Estem en un moment d'excepcionalitat en quant als fons europeus. Els fons europeus han existit sempre no, des dels anys 90, existeixen mecanismes de financiació tant per a l'administració pública com per a les empreses, però estem en un moment d'excepcionalitat. Zulim ho ha introduït molt bé i ens ha dit que Europa va posar a disposició dels estats membres un fons extraordinari, un fons dotat amb 750.000 milions d'euros, que és superior a molts d'aquells fons de 7 anys que dissenyava la Comissió Europea, un fons exclusivament destinat a la recuperació social i econòmica postpandèmia, exclusivament destinat a això, i ara hem vist totes les ramificacions que això implica a nivell d'indústria, de generació d'ocupació, d'avanços socials, d'entitats locals, d'administració pública, etc., de digitalització, tot el que puguem imaginar, però tot orientat a aquesta recuperació social i econòmica postpandèmia. Per tant, perquè és un moment excepcional, perquè aquests fons s'han dissenyat amb una data de finalització molt concreta. Aquests fons començaven en 2021 i sabem que s'acaben en 2026, en aquestes dues grans fases que ens comentava Juan Ángel. Per tant, sabem que els fons europeus estan ahí, que sempre són un repte. Quan parlem amb alguna empresa o amb alguna entitat local o administració, sempre està la inquietud. Jo vull optar a fons europeus, sempre m'ho he plantejat, he conegut convocatòries. La meva resposta seria que ja estem fent tard. Estem fent tard perquè és una ocasió excepcional. És cert que passat el 2026 continuaran existint els fons europeus, però no tindrem aquest paquet extraordinari en el que contem ara, que és el Next Generation. D'acord? S'ha explicat molt bé com està estructurat el pla. Té 4 grans eixos: la transició ecològica, la cohesió social i territorial, la transformació digital i la igualtat de gènere. Això va de lo global a lo particular. Això és important conèixer-ho
perquè després les convocatòries tenen un sentit. Les convocatòries d'ajudes públiques que existeixen tant per a les empreses com per a les administracions veuen d'esta planificació, que és una planificació, baix el meu punt de vista, excel·lent, que s'ha dissenyat a nivell estatal i a nivell autonòmic també s'ha dissenyat l'estratègia valenciana de recuperació, que defineix com van a distribuir-se aquests fons i quines són les prioritats i aquests hitos o objectius que s'han d'assolir, que tenim que reportar després a Europa, que és el que ens comentava Juan Ángel. El pla s'estructura en 10 polítiques palanca, que són transformadores, com dic, baixant de lo global a lo particular, 4 grans eixos, 10 polítiques palanca, i dins d'aquestes 10 polítiques palanca n'hi ha 30 components. És algo molt extenso, molt ben dissenyat, que es va fer en un moment puntual, en el moment de la pandèmia, però molt ben dissenyat, molt ben desenvolupat. Estos 30 components, fixeu-vos, el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, el Pla Espanya Puede, que és este plan que ho agrega tot, el pla en si ja té 300 pàgines, però després tenim 30 components que cada un dels components té un plan de més de 100 pàgines. És una cosa enorme, difícil. Sí, exacte. Si per la nit no teniu res que llegir, doncs bueno. No, però la idea és, per això vos comentava, que quan parlem d'aquestes qüestions tenim que tractar de ser d'utilitat. No podem llegir-nos tot el pla de recuperació, però sí Juan Ángel destacava alguns dels components. Aquests components, per exemple, Política Industrial Espanya 2030. Què és un component? Un component és una línia d'aquest pla de recuperació que identifica molt clarament quines reformes van a fer-se i quines inversions van a fer-se. Però li posa xifra i data. En el 2023 s'invertiran 50 milions d'euros per a la transformació digital de les empreses, per posar un exemple. I després tindrem en 2023 una convocatòria per a la transformació digital de les empreses de 50 milions d'euros. Per tant, si soc una empresa, si soc una administració pública, tinc inquietud de participar en fons europeus, tinc l'obligació de conèixer això, almenys les línies que a mi m'interessen, trobar-me en aquest plan, com deia Juan Ángel. Component 13, possiblement dels més interessants per a l'empresa, té 5 àmbits estratègics: empreniment, creixement, digitalització i innovació, recolzament al comerç i internacionalització. Com vos dic, si fem una recerca en la pàgina web que ara vos ensenyaré, ràpidament accedim a aquest document i són documents molt ben estructurats amb unes fitxes. Aquesta mateixa fitxa ens diu quina inversió va fer-se, quines són les reformes i si aquesta inversió està associada a una ajuda pública. Per tant, sabem que serà una ajuda de convocatòries pública en l'any que ens indica el plan. Per això dic que crec que és una planificació excel·lent, perquè en el 2021 de forma molt ràpida es va dissenyar com anaven a distribuir-se els fons al llarg dels següents 6 anys. Tindríem el component 14 de modernització i competitivitat del sector turístic, connectivitat digital, impuls de la ciberseguretat i 5G, l'Estratègia Nacional d'Intel·ligència Artificial i el Pla Nacional de Competències Digitals. Possiblement aquests siguin els components que realment tenen una aplicabilitat real en l'empresa. Després, Juan Ángel ens ha ensenyat a nivell autonòmic, tenim una pàgina de referència, la de GBA Next, que és com un buscador, un repositori de totes les oportunitats. Com hem vist, el 50% dels fons europeus el gestionarà la comunitat autònoma, l'està gestionant la comunitat autònoma, i l'altre 50% el gestionaran els ministeris. En la pàgina de referència, si realment tenim inquietud en poder conèixer quines oportunitats tenim a nivell d'empresa per a poder participar, és la pàgina del Pla de Recuperació, pladerecuperación.gov.es. Aquesta pàgina és excel·lent, també està molt ben feta. Té un buscador, només entrem en la landing page, en la primera pàgina, tenim un buscador. Posem el concepte que posem, és capaç de trobar-nos convocatòries per al que estem buscant. Jo busqué tèxtil, plàstic, PIME. De fet, esta setmana, mentre preparava la presentació, vaig fer la prova. Jo li vaig clavar el concepte PIME i em va traure 36 convocatòries d'ajudes en les que la PIME pot ser beneficiària que venen dels fons Next Generation. I jo pillé la primera, per exemple, i en la primera veig que tinc una ajuda que em paga fins al 80% de la contractació d'una persona amb un límit de 25.000 euros per a
la transformació digital. Un experto per a la transformació digital, el 80% me'l paga el Next Generation. Ostres, doncs són oportunitats que no està de més conèixer-les, no? Que perdre un ratet entrant a aquestes ferramentes, a aquests mecanismes que posen a la nostra disposició, possiblement tinga després una recompensa. No? Amb què em quedo jo d'això? No? Què és lo destacable? Com s'ha comentat abans, no podem treballar per convocatòries. No puc tindre jo la inquietud, entre així, ostres, això m'interessa, no? Digitalització de l'empresa, externalització, exportació. Si veig una convocatòria no vaig a poder-me presentar en el moment en què veig la convocatòria, segur, perquè la convocatòria em donarà 30 dies per a poder-me presentar i així, per exemple, em diu que tinc que tindre un pla de transformació digital aprovat per l'òrgan competent de l'empresa. En 30 dies no em dona temps a fer el pla de transformació digital, a aprovar-lo, a fer la memòria per a presentar la sol·licitud de l'ajuda, etc. Però què passa? Que, com vos he dit abans, anem de lo global a lo particular i això està reflectit en el pla de recuperació. Si jo miro el component 12, veig que hi ha una sèrie de requisits que cita l'estratègia espanyola de digitalització i que, com a empresa, si tinc aquesta inquietud, tinc que anar donant una sèrie de passos per a poder accedir. No és una qüestió de treballar per convocatòria, és una carrera de fons i és una qüestió de dissenyar el camí per a poder absorbir aquests fons com a empresa en el sector que jo considero oportú. El PERTE de l'economia circular possiblement és de lo més interessant que tenim ara en marxa, com ha comentat Juan Ángel. Si entrem ràpidament al PERTE de l'economia circular, els PERTE són grans projectes transformadors de l'economia. La convocatòria que també ens ha mostrat Juan Ángel, dotada amb 192 milions d'euros per a l'impuls de l'economia circular en les empreses. I és que això ens pot sonar a Europa, a burocràcia molt llunyana a nosaltres, però al final són convocatòries que es publiquen o en el Diari Oficial de la Generalitat o en el BOE, que són un llenguatge molt proper, és a dir, no és una convocatòria que s'ha escrit en la Comissió Europea i que la burocràcia ens pot assustar més. Són convocatòries que, com qualsevol altra, el que passa és que aquestes estan dotades amb més fons europeus i identifiquen una sèrie de qüestions a finançar. Aquesta té una sèrie d'actuacions subvencionables que tenen una elevada aplicabilitat en qualsevol empresa dels nostres sectors i amb unes dotacions econòmiques molt generoses, diria jo, perquè això no existia abans. I ara sí que ho tenim. Tenim convocatòries que són a fons perdut. Fixeu-vos en quines xifres i en quins percentatges de cofinançament. Si jo en l'empresa tinc previst acometre inversions, tinc previst acometre projectes, tinc previst fer col·laboracions público-privades i estan alineades amb tot això, que menys que fer un esforç per treballar-ho, per enfocar-me, per deixar-me assessorar i per aprofitar aquestes oportunitats. Crec que seria irresponsable com a empresari almenys no intentar-ho. Després vaig acabant ràpidament. En el component 13, per exemple, per pillar-ne un, tenim en el component ens descriu una sèrie d'ajudes, de línies que van a treballar-se per ajudar a les empreses. Tenim el programa Kit Digital, el de clústers empresarials innovadors, els plans d'acció per a la internacionalització, l'estratègia espanyola d'emprendiment, etc. Per posar un exemple, això que els fons no arriben a les empreses, el programa Kit Digital ha sigut una de les ferramentes més properes a la PIME. En el cas de la Comunitat Valenciana, 6.400 empreses s'han beneficiat d'esta ajuda que es va resoldre fa qüestió de pocs mesos. Per tant, sí que arriben, inclús podrien arribar més, evidentment, però és una cosa que sí que percola, que les empreses valencianes demostren que són competitives, que tenim aquesta capacitat. En els datos es reflecteix que som la tercera comunitat autònoma en grau d'execució dels fons europeus, per tant, n'hi ha que anar trencant un poc aquestes barreres. Després, un altre interessant és, continuant en la línia de la col·laboració público-privada, tenim el programa de recolzament als clústers empresarials innovadors. Així, en la província, si no m'equivoque, en la zona, millor dit, Ateval està donada d'alta com a clúster empresarial innovador.
ahir just a donar d'alta i en la zona d'Elx n'hi ha un clúster del calçat que també està donat d'alta. El clúster del calçat té projectes i té projectes, si curiositjarem un poquet, té projectes en totes les línies. Fixeu-vos que són qüestions molt interessants que si a nivell de col·laboració público-privada, diferents clústers, es pot treballar, es pot fomentar des de la universitat, des de diferents organismes empresarials, es poden fomentar col·laboracions per apostar per la innovació, que són qüestions que segurament s'estiguen fent, però ara tenim aquesta oportunitat, que tenim finançament fins al 50% en imports molt importants. Vaig anar passant per no enrotllar-me en convocatòries concretes, però el que vull traslladar-vos és que són moltes les oportunitats, que no podem parlar de convocatòries concretes, sinó que és algo totalment obert i transversal, però cada una de les empreses en el seu sector d'especialització pot identificar una línia concreta i enfocar-se a veure quines ajudes estan eixint. Una altra qüestió interessant és que totes les ajudes, totes no, però gran part de les ajudes tenen caràcter interanual i això també ens ajuda. Si de sobte vegem una convocatòria que ens pilla un poc per sorpresa, no tenim la capacitat de preparar-la, si estudiem el pla de recuperació, la busquem en el pla de recuperació en el seu component, segurament veurem que aquesta inversió està prevista per a diferents anys. No tots, però possiblement 23, 24 i 25. Sabem que aquesta convocatòria, segur, sí o sí, tornarà a eixir en 2024 i en 2025. Per tant, ja puc treballar amb aquesta convocatòria i encara que no arribi enguany, puc arribar a l'any que ve. D'igual manera, si arriba i la presenta i no me l'aproven, l'any que ve tinc temps per a millorar la proposta. Per últim, dos recursos interessants també per al que és el sector privat, també ho seria per al sector públic. La pàgina de la Comissió Europea, així ja ens n'anem un poquet del Next Generation, encara que n'hi ha algunes qüestions dotades amb el Next Generation. La pàgina de recerca de convocatòries de la Comissió Europea, que es diu Funding and Tenders, així podem trobar tant licitacions, i n'hi ha algunes interessants per a alguns sectors, com subvencions i mecanismes de finançament. El mateix, és una pàgina molt bona. Si entrem, tenim de bones a primeres un llistat de totes les convocatòries obertes i n'hi ha convocatòries de tot tipus, inclús algunes orientades a la PIME, com seria, per exemple, així, que no es veurà, però l'EIC Accelerator era l'abans instrumento PIME i és un mecanisme de la Comissió Europea per a la PIME, dissenyat exclusivament per a la PIME, i això existeix des de fa mínim des del 2014. Vos deixaré els enllaços en les presentacions per si algú té inquietud, també ens podeu traslladar qualsevol qüestió. I l'EIC Accelerator, per posar un exemple d'un fons que gestiona la Comissió Europea, que és una cosa que ens pot sonar algo més llunyà com a PIME, com a empresa o com a gran empresa, també té una ferramenta molt senzilla, que segurament també la puguem veure en espanyol, en la que jo vaig clicant si tinc un nou producte, si tinc un nou servei, si vaig a fer un nou procés, si tinc idea de fer recerca i investigació, si vaig a fer temes de formació i mobilitat, i va guiant-me i al final em dona una sèrie d'ajudes, crec que ho tinc així, de tot tipus, a les que la meva empresa podria optar. Per tant, no és una qüestió de parlar de convocatòries concretes, de qüestions concretes, perquè no seria d'utilitat, però sí que tenim a la nostra disposició una sèrie de mecanismes, ferramentes i instruments per a poder arribar o descobrir possibles oportunitats molt interessants. D'acord? I amb això ja acabé. Moltes gràcies.